Hola, és una prova d'un experiment químic de l'Institut de Sils, del grup que està format per en David, en Jordi i jo, que sóc en Víctor. Ara el meu company Jordi us explicarà els components que tenim i farà els preparatius. Aquí, com veieu, tenim vinagre, normal i corrent, i al cantó del vinagre tenim aigua oxigenada, normal i corrent. I aquí tenim àcid clorhídric, que és el fumant diluït. I com veieu, aquí tenim 3 gots de precipitats, li posem una moneda de 2 cèntims a cada un. I com veieu, ja tenim la moneda a cada un dels vats de precipitats. En el primer li posarem vinagre. I en el segon li posarem vinagre i aigua oxigenada. I en el tercer li posarem el salfumant diluït amb l'aigua oxigenada. Bé, en el primer vas veiem que dintre d'una estona el vinagre el que farà serà netejar la moneda. Traurà la brutícia i les impureses. En el segon vas el que passarà serà que el vinagre amb l'aigua oxigenada el que farà serà que oxidarà el coure. I més endavant, després d'oxidar el coure, començarà a oxidar el ferro. En el tercer vas és una reacció més ràpida, que principalment l'aigua oxigenada amb l'àcid clorhídric farà una reacció molt més ràpida i més forta, oxidant amb més potència. Això passarà dintre de mitja hora, un quart d'hora, depèn de cadascun. Aquí tenim els que hem fet fa una estona, que els teníem preparats. En aquell, com podem veure, el vinagre ha netejat la moneda i ha tret les impureses. Al segon vas el que ha passat és que el vinagre amb l'aigua oxigenada ha oxidat el coure en grau 1, o sigui, seria una oxidació no gaire forta. Aquí hi ha una reacció més forta, ja que l'àcid clorhídric té molta acidesa i amb l'aigua oxigenada tindríem una oxidació de segon grau. Després, aquí es pot saber que és una reacció química perquè ha canviat de color. Com podem veure, aquí sembla color de vinagre i aquí ja s'ha tornat a color verd. Aquí s'ha tornat així blavós, abans era més fort, però amb l'estona ha anat canviant de color. I aquí és normal, simple, sembla aigua. I aquí finalitzaria el nostre experiment químic. Moltes gràcies.